partir d'ara, a la farmàcia Els Ius podeu trobar aigua miraculosa de la Font Pudosa. Aquesta aigua, amb aquestes propietats antiescrofuloses, antisàrniques i secants que van bé per l'acné i per tot tipus de patologia de la pell, la podreu veure a la nostra farmàcia gràcies a una petita connexió directa que hem fet des de la font fins aquí. Aquí teniu la carota de la font i, com podeu veure, només hi ha que fer-la venir. Moltíssimes gràcies. Adéu. Carnestoltes de Banyoles, 5 i 6 de febrer. Banyoles es ven. Festa cutre, activitats infantils, rua de tarda, concert familiar, festa per menors de 18 anys, rua de nit, ball de màscares, cercavila amb la banda Patilla i el comitè de banyolinades i festa de Carnestoltes amb combat de DJs. Vine a fer el mico.